El Casino Valliranenc va acollir dissabte 29 de maig el tradicional sopar de cloenda del concurs de teatre Vila de Vallirana, que enguany commemorava l'edició número 21 del concurs organitzat pel grup de teatre del Casino Valliranenc i patrocinat per la Regidoria de Dinàmiques Culturals i Turisme amb la col·laboració de Caixa Penedès Obra Social. El sopar d'enguany va caracteritzar-se per un lliurament de premis molt repartit, encapçalats pels grups de Barcelona, Viladecavalls i Granollers. Aquests van ser alguns dels guanyadors. Millor actriu del concurs de teatre d'enguany, Olga Ventura. Actor del 21è concurs de teatre Vila de Vallirana. Daniel Bernabé, del grup de teatre guanyador, grup de teatre Agarenc de Terrassa, amb la filla del Pere Gil i amb una votació popular de 9 amb 37 punts. Millor direcció del concurs, Cristina Silvent, del grup de Vila de Cavalls amb l'obra Tinto. Millor grup d'aquesta 21a edició del concurs. Grup de teatre Fatalitats, de Viladecavalls, amb l'obra Tinto. El moment més emotiu de la nit va anar a càrrec d'Antònia Bonilla, directora del grup de teatre del Casino Valliranenc, qui va anunciar el final de la seva etapa com a organitzadora del concurs després de 21 anys. Especial. Us vull comunicar una decisió que he pres i penso que fora poc correcta per part meva no dir-vos-la. Sabeu que des de la primera edició del concurs de teatre Vila de Vallirana i enguany ha estat la 21, pertanyo a l'equip d'organització i per a qualsevol cosa m'heu trobat com a capdavantera. Ha estat una etapa molt enriquidora de la meva vida, a la qual avui hi poso punt i final com a organitzadora del concurs. Personalment, vull agrair al senyor Josep Alemany, alcalde de Vallirana, que quan 21 anys enrere li van proposar d'engegar el concurs de teatre Vila de Vallirana, ens respongué: tireu endavant. Això
serà bo per Vallirana. I ho ha estat. Amb aquest concurs que cada any aplega els grups teatrals més destacats de la comarca, el grup de teatre del Casino té com a objectiu promoure el teatre al municipi i la cultura catalana. Una tasca que l'alcalde de Vallirana, Josep Alemany, va reconèixer en el seu Parlament. El poble es fa de moltes maneres, es fa amb moltes coses, es fa també des de la cultura, es fa també des del teatre. Des d'aleshores hem tingut el goig de fer aquest concurs. Avui l'Antònia ens anuncia que ella vol deixar d'estar en primera fila, vol deixar d'organitzar, però això vol dir que això s'hagi d'acabar. I aquí hem d'adquirir un compromís públic, no? Uns, des de l'administració, des de l'Ajuntament, dir que, a pesar de la que està caient, perquè la que cau és forta, i que el fàcil seria, sabeu què? Anem cap a casa i estalviarem alguna cosa. Però penso que la cosa no ha d'anar per aquí, no? Com dèiem, un poble i un país es fa amb moltes coses i també amb coses com aquesta. En acabar l'acte vam parlar amb una de les protagonistes, Antònia Bonilla, que ens va fer una valoració de l'edició d'enguany i ens va explicar per què deixa la primera fila del concurs. La Cluenda ja saps que sempre és un èxit i aquest any també hi ha hagut una bona participació de grups. Evidentment uns guanyen i els altres no, però això ja ho sabem. I els guanyadors, doncs, la veritat és que han actuat molt bé i s'ho mereixien. S'ho mereix tothom, però esclar, n'hi ha uns que sempre destaquen uns més que els altres. Amb tota la gent que m'ha envoltat i a més amb tota aquesta gent que ha vingut a concursar, que de veritat s'ha esdevingut amb una amistat amb molts d'ells i repeteixo, durant aquests 20 anys he sigut superfeliç fent aquesta tasca, però ara ja doncs se m'ha acabat aquesta etapa. Pel que fa als guanyadors, com és habitual, la majoria no esperaven aquest reconeixement. Llavors, doncs, res, esperar-t'ho no... Tens ganes, però esperar-t'o no. En absolut. A veure, sempre pots estar content del que has fet i, no sé, pots pensar que podries sonar la flauta i podria tocar, però a veure, què va, això no t'esperes mai. És una alegria, i menys el primer, vull dir. Ui, para nada. No, de debò que no me l'esperava gens. M'esperava el tercer. Si haig de ser sincer, m'esperava el tercer, però el primer, no. Va, és que no ens esperàvem cap dels 5 premis. Home, aviam, potser sí que ens n'esperàvem un. Sí, quan han dit les nominacions diuen algun caurà, no? Però la veritat és que 5 premis no, estem molt contents, vaja, que ens presentarem l'any que ve.